Per exemple, en una rodona, posar una cartolina, tallant els costats, posar una cartolina vermella, que així està ocupat, i la cartolina verda, que estigués lliure. Creieu del semàfor, verd o vermell, amb una fletxeta, una fletxa que assenyali el vermell. La cartolina per un cantó verd, l'altre vermell, També es pot girar. donar la volta, També. així, i és més fàcil. És una bona Vol dir solució. que separem els llocs perquè cada lloc es pot fer tranquil en un lloc. Per exemple, hi ha vegades que estàs jugant a bàsquet i et ve la pilota de futbol. Ja. I els que juguen a futbol no juguen a l'altre pati? De vegades juguen, però no van tots els cursos i a l'altre pati no deixen passar tots els cursos. Els altres juguen al pati vermell i de vegades molesten els que juguen a altres coses. Ja. I amb una ratlla de terra solucionaria el problema? No. Això per què no ho parleu amb les monitores de menjador? A veure com podeu distribuir els patis perquè uns juguin a futbol, els altres puguin jugar a bàsquet. Si estan jugant al gimnàs a pilota, nosaltres estem a aquest nostre pati aquí a baix, que ens tirin la pilota cap a nosaltres. Que vagi la pilota. Això passa, l'única solució, crec, és distribuir els espais. Això d'organitzar campionats. Campionats de què? Educació física. No sé qué. ¿De qué? De què? Pero De no què? estaría bien un poco de todo. Sempre hem de concretar o començar per alguna cosa, perquè si és tan obert... Perquè també el campionat que vam tenir de classe en classe de taco va estar bé. Això ho fèieu amb la Marisol, no? Sí. Bueno, pues igual seria Com el de la qüestió de petaca. preguntar-li a la Marisol si pensa fer algun campionat així per tot el... A poder fer un campionat de tenis, un dia que